En època de crisi és important no oblidar que hem d'ajudar les persones. Les persones són el més important que tenim. Ajudar el qui més ho necessita no és un acte de caritat, és un acte de justícia social i, a més, és una inversió de futur. La lluita contra la pobresa serà una constant en aquest mandat municipal. Hem incrementat un 8% els pressupostos de polítiques socials, incloent una partida addicional de 2 milions d'euros amb la intenció de donar resposta a qualsevol necessitat no prevista producte de la crisi econòmica. De la mateixa manera, hem incrementat amb 1 milió d'euros el pressupost per menjadors socials aquest 2012, doblant l'aportació pressupostària i donant sortida a tota la demanda existent amb la creació de 220 noves places. També hem incrementat amb més del 12% els recursos destinats al servei d'atenció domiciliària, de 47 a 53 milions d'euros, i la teleassistència, de 6,5 a 9,2 milions d'euros, ampliant el número d'usuaris i disminuirem la llista d'espera a 2 mesos a partir del mes de març. He proposat a tots els grups municipals renovar el pacte polític existent en matèria d'immigració. Aquest pacte és molt important per a la ciutat de Barcelona, especialment en aquests moments que s'ha invertit la tendència migratòria. Per primera vegada en molts anys deixem de ser un país receptor d'immigració. Ara és el moment de fer polítiques adreçades a la integració dels nouvinguts, a la convivència i a la construcció d'un projecte comú. Tinc confiança que podrem renovar aquest acord polític. La lluita contra l'explotació sexual és una altra aposta del nostre govern municipal. En el segle XXI no podem seguir tolerant que a Barcelona visquem situacions d'autèntic esclavatge. Hem de combatre amb totes les forces que ens otorga la llei les màfies que trafiquen amb éssers humans, perseguint els clients, oferint més recursos socials i suport psicològic a les persones que volen sortir de la prostitució. Un altre dels efectes socials d'aquesta crisi econòmica són el número creixent de desnonaments per motius hipotecaris. Aquest és un tema de justícia social, especialment quan implica persones amb risc d'exclusió social, infants, gent gran o persones malaltes. El passat mes de novembre vam impulsar en el si del Consell d'Habitatge Social la comissió mixta que aplega l'Ajuntament i diverses associacions, entitats financeres i administració de justícia. Fruit d'aquesta col·laboració, els anuncio que es crearà properament a Barcelona un centre d'allotjament familiar amb 60 places destinades a acollir famílies desnonades sense recursos i amb risc d'exclusió social. Tot això són mesures i projectes que impulsem des de l'Ajuntament, però vull deixar molt clar que amb la tasca de millora de l'estat del benestar tindrem molt, molt en compte les entitats que conformen el tercer sector. Són una peça bàsica en la prestació de serveis a la nostra ciutat.